La campanya citrícola a Egipte està a punt de tocar la seva fi i les notícies que arriben no són gens positives per a la província de Castelló. Els primers indicis apunten que un nivell d'exportacions de rècord, lo que suposa la confirmació de que este país s'ha convertit junt a Sud-àfrica en el principal competidor per als productors d'arreu de les comarques castellonenques. A l'espera de les dades oficials del conjunt de la campanya que publicarà Eurostat en els pròxims mesos, en el sector citrícola castellonenc creix el desànim perquè les estadístiques disponibles de gener i febrer mostren un increment de les importacions comunitàries de cítrics del país dels faraons. També les recents paraules del director del Departament Central de Quarantena Agrícola del Ministeri d'Agricultura egipci, Ahmed Altar, apunten a un important creixement dels envios a tota la Unió Europea, ja que fins a finals d'abril s'havien exportat 1,2 milions de tones de cítrics. En tota la campanya del 2018 se van exportar 1,65 milions. Aquesta xifra ja va estar un rècord, amb la que la progressió apunta a un altre augment que posaria en perill el primer lloc d'Espanya en el rànquing de països exportadors, algo que els empresaris donen per descomptat que ocorrerà més tard o més prompte, segons la pujança egípcia. Per tant, a hores d'ara, la fruita egípcia va camí de superar el rècord de l'any passat. Així mateix hem de dir, en aquest sentit, que el secretari tècnic de la Unió de Llauradors, Joan Mesado, ha advertit de la importància de posar coto a les exportacions sense control de tercers països. I aquí cal afegir que un estudi de la Universitat Politècnica de València i firmat per diversos professors del grup d'Economia Internacional remarquen que la comunitat ha reduït les seves expedicions al mercat europeu, tant en volumen com en valor de taronges i mandarines, degut a l'augment de la presència de fruita de tercers països com Sud-àfrica, Egipte o el Marroc, sobretot en els últims 2 anys.